podrien servir per generar biomassa. Aquests dies s'analitzen les possibilitats que ofereix aquest combustible i quina capacitat té l'illa per generar-lo. Cada any Menorca genera aproximadament 19.000 tones de restes de poda, un combustible potencial que podria abastir l'illa per generar biomassa, però que acaba cremat a la planta de residus d'Esmilà i, a més, pagant una taxa de 28 euros per tona. Els darrers anys també l'han comprat empreses estrangeres. Nosaltres, des del 2010 fins al 2015, pràcticament s'han anat 3 milions d'euros en calor a Itàlia. Hem regalat de Menorca a Itàlia una illa que és reserva biosfera, sede de reserva biosfera. Aquests dies Menorca analitza la possibilitat energètica que ofereixen els nostres boscos. Un cas particular és el de Sant Lluís. L'Ajuntament va pagar l'any passat 6.000 euros per electricitat i calefacció, una factura que es podria reduir a la meitat si empressin la biomassa i que permetria amortitzar la inversió en els equips en pocs anys. A més, emprarien la matèria primera del municipi. Nosaltres teníem una costa molt gran, tota la vorera de la mà, en la qual hi ha moltíssim de jardineria, se genera moltíssima de poda que podia ser reutilitzada per aquesta qüestió. La llenya es convertiria en això, en estella o en pèl·lets. De moment no hi ha cap empresa menorquina que s'hi dediqui, excepte en Pedro. Serà el primer empresari menorquí en diversificar la seva activitat professional a la generació de biomassa. I van decidir de fer l'estella, provar-ho, i ara estem en un projecte que és molt complex per fer les palletes. Es tracta d'una primera passa cap a la gestió forestal sostenible i aprofitar millor els recursos de la natura. Un caragol de vinicel·lema en la closca que